Ferri Silero és enginyer, és químic, és especialista en qualitat ambiental i bioclimatització i m'han dit per ell que és un crac, membre de Mesura i de València per l'Aire. Ell va a parlar de tres estratègies diferents per a la gestió de dades d'interès públic. Dos punts, confrontació amb l'administració, reputació de les empreses i generació ciutadana. Quan vulguis, José Manuel. Gràcies per la invitació i es comença la meva presentació comentant-vos això de la confrontació amb l'administració sona molt mal, però vaig intentar explicar-me. No? Jo formo part del grup de Mesura que col·labora amb altres entitats en iniciatives de baix a dalt generant dades pròpies quan no hi són o ajudant a obrir les dades que a vegades no estan accessibles o estan ocultes. Val? Depenent de quin és l'objectiu de cada entitat en la que col·laborem, sempre som entitats ciutadanes, sempre, optem per una estratègia o una altra. Val? Vos vaig a contar una història molt recent sobre generació de dades del Covid i en això enllaçaré una presentació molt breu que vull fer per a que s'entengui les diferents estratègies. No? Ara mateix, en aquesta situació que comentava Miguel Ángel, també ho va comentar Núria, l'administració, quan t'obri dades, té una càrrega de responsabilitat sobre la gestió d'aquestes dades. No? És a dir, jo obri les dades, però si aquestes dades me generen un problema, vaig a tindre resistències internes per a obrir-les. Front a això, el que veiem que altres entitats i associacions busquen o la millor estratègia és la confrontació. És a dir, no pots gestionar de tu a tu en col·laboració amb l'administració quan hi ha aquest tipus de resistències. És a dir, un personal funcionari o un personal polític va ser difícil que negocien amb tu l'apertura de dades si al final hi ha una responsabilitat o bé política o bé d'acció en pressupost darrere d'una apertura de dades. I vaig a un cas concret. Si ara mateixa s'obri la situació de les dades de qualitat de l'aire dins de les escoles i s'adonem que no estem gestionant bé la qualitat de l'aire interior, l'administració té que manejar. Qui té aquestes dades? L'administració. Va obrir aquest portal de dades l'administració quan sap que necessita una acció política consensuada entre administracions locals, conselleries i ministeri? Pues difícil, no? I és així on entra la confrontació. La estratègia de reputació la gastem sempre quan hi ha empreses privades, les marques. Si Cemex, per exemple, està generant un impacte en Bunyol, si fas visible aquest impacte, al final la marca Cemex li s'ha compter treballar bé perquè el seu compter de resultats és més interessant llevar aquesta contaminació que tindre un problema en la seva activitat. Val? Per això l'estratègia de reputació contra les empreses o en aquesta situació que les empreses amaguen les dades. No? I quan ja no tenim alternativa, la generació de dades des de la ciutadania. Per a nosaltres és la més cara, però a vegades hem de recórrer a elles. Val? Si us pareix bé, us nomeno casos concrets per a fer visibles aquests tipus d'estratègies. No? Estes són les persones que treballem colze a colze ara en la càtedra de Núria, José Ignacio, CICOM, Ecologistes en Acció, Plataforma València per l'Aire. És a dir, al final som una xarxa de persones que obrin dades a la ciutadania i aquestes són les persones que col·laborem. Tenim un portal d'observació ciutadana sobre la gestió de 50 entitats que estan amagant dades de l'Albufera. És a dir, no parle de generar dades. Les dades les tenen, però les apropien d'elles i el que fan és revendre-les o utilitzar-les en benefici propi quan són dades públiques d'interès general. Tenen un impacte a l'Albufera. Problemes d'olors. És a dir, quan un abocador està generant problemes d'olor, com no se tenen aquestes dades compartides de l'impacte per olor, en aquest cas, en el municipi de Villena, el que fan les persones és se coordinen per a generar dades via una plataforma mòbil
coordinar-se per a fer pressió per a que l'abocador sàpiga que hi ha un treball en xarxa de generació de dades d'impacte per olor. Sempre hi ha un per a què, no? I un per què. En aquest cas són els col·lectius socials, és a dir, l'encàrrec, entre cometes, sempre són entitats que tenen una necessitat de conèixer o accedir a aquest tipus de dades. Mai és l'administració o mai és una entitat privada. Per això és una compra de serveis i en altres espais. Nosaltres generem sempre dades per a la ciutadania. Per exemple, un altre cas molt interessant, no? Quina qualitat de l'aire respira una ciutat, en aquest cas la ciutat de València. La ciutat de València, a nosaltres ens deien que respiraven l'aire que està en el Politécnic, Viveros, el Molí del Sol, Boulevard Sur, Pista Silla i Avinguda França. Veieu on està Pista Silla, on està Avinguda de França, on està. És a dir, nosaltres el que fem és fer visible que la generació de dades des de l'administració no és representativa de l'aire que respirem, perquè les persones estan per ací, no sols estan ací al parc del Politécnic, a Vivers o al Molí del Sol. No? És a dir, hi ha una cuina de dades des de la pròpia administració que nosaltres destapem. Per això entrem en conflicte l'administració. Estes són totes les iniciatives arrencades, no? Fonamentalment tenen una vessant mediambiental, però en aquest tema del Covid s'han llevat la palma, no? Perquè el tema del Covid ens ha vingut gran, Miguel Ángel ho ha explicat molt bé, ja no és un tema de pressupostos, sinó que quan l'administració té que ser garantista en una situació de pandèmia, la gestió d'aquestes dades és molt complexa i té uns interessos creuats molt, molt diversos. Així hi ha una història que és la qualitat de l'aire que es respiraven a l'incinerador de Terça. La incineradora de Terça, al final, el que conegueu Barcelona, estava escape lliure, no tenia fiscalització. Estem parlant d'un crematori de tota la brossa, tota la basura de l'àrea metropolitana de Barcelona i la pròpia Barcelona. I ara mateix, després d'esta obertura de dades ciutadanes, que varen fer una persona infiltrada dins de la planta, han fet una auditoria de la planta i tenen una inversió de 4 milions d'euros per a millorar les emissions de la planta. És a dir, l'observació ciutadana i l'apertura de dades transformen. Bueno, això és el que vos parlava de la qualitat de l'aire de les escoles, que hi seria segurament en preu en premsa. El tema del port d'Alacant és flagrant, no? És a dir, no hi havia dades d'una descàrrega a granels que es feia al port, no hi ha dades. Per exemple, el tema del cole, no? El que parlem de l'ecocole. No es sap molt bé quina és la factura de llum que paga un cole o que paguen tots els coles i després l'impacte que poden tindre la gestió dels propis coles en la seva factura, no? Si això se fa públic, la pròpia vergonya dels coles i de l'administració fa que es treballi millor dins dels coles. Així l'administració va treballar en positiu i va encertar, no?, de premiar aquelles escoles que treballaven millor i les feren públiques. El problema és que este benefici no el puguen repercutir perquè no tenia ferramentes administratives per a incentivar este tipus d'acció mediambiental en positiu, no? Que són coses també que té l'administració. Això és el cas de Villena, Peixer en Premsa, Plataforma de València per l'Aire, que bueno, és la més coneguda en la que participem. Quan de repente es va dir, mira, València té mala qualitat de l'aire, no és que tinga la mala qualitat de l'aire, sinó que es va aflorar esta informació, no? I a partir d'ahí va haver acció política. A Valà del Sorell va ser en positiu, no? És a dir, van ser els propis regidors i l'alcalde el que va dir, jo vull mostrar el que tinc i va treballar una reputació en positiu. Si parlem ja de Sorelles Menjadors, tothom vol ocultar, entre cometes, tot el soroll que hi ha als menjadors i trobarem una iniciativa molt curiosa que era fer-la visible, donar-la en obert i els propis crios canviaren la seva actuació quan es van fer aquestes dades públiques. El pas de València, dels avions per València, això és el que vos comentava de Bunyol,
lo de la incineradora de Sanadria, que es començar a canviar la seva activitat quan la seva reputació industrial va ser damnificada. Por el València. Mira, això és molt curiós. I això, a mi m'agradaria, si algo se quedeu d'esta història, que vos contes esta, no? És a dir, dins de la pròpia administració van haver topos, dins del propi sempre se van haver topos, és a dir, ara està tot digitalitzat. Des de fora es va poder hackejar qualsevol sistema. És a dir, és millor comportar-se bé o mostrar les dades des de l'interior que tindre les hackejades. Nosaltres accedirem a la mala praxis de Terça, de l'incineradora de Barcelona, mitjançant correus filtrats i les pròpies dades de la planta filtrada, no? Això va ser publicat i ara està en mans del CEPRONA. És a dir, al final, l'accés a la informació i la transparència i el dret que comentàveu abans a la informació ja no té camí enrere. Fotos filtrades des de l'interior de l'incineradora en males pràctiques, no? I el hackejat del control d'emissions de gasos, és a dir, fa 20 anys els quadros, això que el Chernobyl, no? Que està lo de la famosa pel·lícula esta o sèrie. Pues ara mateix anem a tindre les dades, per exemple, d'una incineradora o una nuclear, no? I sabrem com estan gestionant les dades. Nosaltres us oferim el quadre d'emissió de la planta de Terça, ojo. Quedem-se això, no? El sector privat es maneja per la seva reputació, els pica la seva rentabilitat i amb funcionaris cal més anar per la llei, no? És a dir, nosaltres tenim dret a accés a la informació, dóna-me-la. Moltes gràcies per tot. I bé, jo tinc unes quantes preguntes o idees de gent que ja per escrit me les ha passades. Però, de tota manera, també he de dir als que estan virtualment que en el xat poden ells fer les preguntes i indicar, com sempre, a qui la fan. Vale. Però mentre fan i se penseu a veure qui vol fer alguna pregunta, jo vaig dient algunes de les que mos han passat. I és, per exemple, mos donen l'enhorabona per haver organitzat esta jornada, que els agrada molt i que és molt interessant i tot això. Val. Però diuen, per exemple, que diu que m'agradaria que tractés el tema del ball de xifres respecte de les morts per Covid i la forma en què ho comuniquen uns països i altres i entre les diferents comunitats autònomes d'Espanya. Aleshores, s'ha parlat ja així de xifres, justament, però no solament de morts, sinó s'ha parlat de positius, de morts, de, no? I si voleu, qui vol fer? Luz? Comento un poco cómo se ha hecho en Francia y en Alemania, que son los datos de los que dispongo, ¿vale? En Francia, por ejemplo, no se contaron las muertes por COVID de pacientes procedentes de residencias. Solamente se contaban los ingresos hospitalarios, es decir, personas que habían tenido un ingreso dentro de un hospital. Por ejemplo, en Alemania, otra cosa que sucedió muy curiosa es que ellos contaban las muertes por causas, o sea, por COVID. Pero, por ejemplo, si el paciente moría por una complicación derivada del COVID, no se contaba como paciente fallecido por COVID. Con lo cual, eso genera una dispersión de datos que no sabes. O sea, al final, no es por nada, pero ningún país ha sido transparente en eso ni ha contado bien los datos. Y aquí en España, pues lo que he comentado, o sea, hasta el 16 de abril, o sea, no se ordena, o sea, desde el punto de vista del gobierno, que se empiecen a contar los pacientes procedentes de residencias. O sea, solamente se contaban pacientes que tenían PCR positiva o síntomas sugestivos con COVID. Què vol dir transparència institucional? Molt breument, jo no sé si vol Lorenzo o si vol Andrés, per exemple, no? Institucional. O si vols, inclús José Ignacio, tu mateix també. Tira ahí el alcohol, si vols. Tira.
Bueno, pues tampoc estem per a donar definicions perquè no està totalment consensuat això, però el que es tracta és la transparència, és el grau d'accés a la informació de les institucions per al públic. Això és la transparència pública, si no ja parlaríem a lo millor de transparència privada o d'altres àmbits. Aleshores, les institucions públiques, quan més informació podem accedir i de forma més accessible, etc., pues això és la transparència institucional. Si era una conspiració, una maniobra conspiratòria, o era un accident, jo crec que ara això ja dona hasta un poquet de risa, no? Però bueno, si voleu dir alguna cosa, perquè també n'hi ha altra possibilitat, a més de la conspiratòria i de l'accident, que és l'explicació que es està donant ara, perquè al principi no sabíem res. No sé qui pot, qui li apeteix dir alguna cosa, o passem. Vale. I després, uno que demana, clar, però està demanant moltes, diu, el perfil de los afectados, el de los hospitalizados y el de los muertos, edad y sexo, lugar de residencia y si es posible por meses. Això és, no és una pregunta, és per a fer una altra ponència, no? Jo penso que també passem. Claro, algú vol preguntar alguna coseta d'ací de la sala? Sí? Doncs res, Andrés, que això, quines conseqüències es preveuen en la llei de transparència, la nova tramitació de la llei de transparència per a l'incompliment per part de l'administració dels preceptes que en la llei estan? Ara mateix la normativa de transparència a la llei ja estableix mecanismes, un règim sancionador, tot i que en la meva opinió i també per l'experiència no l'existència de sancions no és un mecanisme efectiu per al seu compliment, especialment perquè en molts casos, a més, les sancions són desproporcionades, el que du a que al cap i a la fi s'acaben no aplicant. Això ho diu, per exemple, el síndic de greuges de Catalunya en les seues valoracions sobre el compliment de la publicitat activa. L'actual projecte manté el sistema de mecanismes davant incompliment que ja preveu l'actual normativa. Un règim de sancions, d'infraccions i sancions, i sobretot el que se busca és enfortir el mecanisme de garantia que és el Consell de Transparència. Amb la idea de poder garantir un funcionament que més independent i més també empoderar un poquet a aquesta autoritat que permeta donar-li aquest canal al ciutadà per a poder fer efectiu els seus drets davant d'incompliments de l'accés a la informació. No, jo volia dir-te que la pregunta és molt bona i la resposta t'ha donat la millor resposta que et pot donar. És un problema que no és a soles de la Comunitat Valenciana, sinó que és un problema nacional i que reflexa que no se pren seriosament això. Per què? Perquè el sistema és posar el lobo a cuidar del gallinero. Hi ha un sistema de sancions i quan s'incompleixen reiteradament les resolucions dels consells o autoritats de transparència, al que l'ha incomplit se li passa el procediment sancionador per a dir tu, si vols, si creus i si t'apeteix, te sanciones a tu mateix. El resultat, no mai se declara una autosanció per la persona implicada i això és una part, no tot hauria de passar per les sancions, sinó per algo més efectiu, que seria que les resolucions tinguin un procediment executiu que no se puga incomplir o que ja l'incompliment fora una altra cosa més greu. Jo no arribo a, com se fa en alguns països de Latinoamèrica, que directament és un delicte si en uns dies no s'ha acomplit una resolució de dret de petició, de dret d'accés a la informació. No crec que calga el camí del palo, no és necessari, però és que el propi Consell, no nosaltres, en el Consell Estatal ja ha tingut que dir a vegades que és que ja no sé què fer. He parlat abans, no vull allargar-me, de Samuel Parra. De Samuel Parra, gràcies a Déu, n'hi ha gens que toquen les nassos al poder. Doncs, entre altres coses, té resolucions. De les primeres que la primera sentència que va haver a Espanya
sobre l'aplicació de la llei de transparència, pues no s'executa perquè la radiotelevisió espanyola no vol donar les dades que li ha donat la raó el Consell de Transparència, el Consell Estatal i l'Audiència Nacional l'ha ratificada. Pues encara no la té. I els tribunals no saben molt bé què fer perquè diuen, no, si jo ja t'he dit que tens raó. Això és una botxeria. Però dir-vos una experiència que estem fent a l'Ajuntament de València, perquè ahí me guanya la vida. Avui en dia, en la carrera professional, el que és l'avaluació del compliment, que són elements que van a tindre repercussió en el cobre al final, en objectius específics hem aconseguit posar en marxa el temps que se tarda en contestar. Tenim una normativa interna que n'hi ha que contestar al dret d'accés a les sol·licituds d'informes en menys de 10 dies. Aquella gent que contesta en menys de 10 dies té una valoració positiva. Aquella gent que tarda més o que no contesta, perquè són fórmules polinòmiques perquè entren en tot, vull dir que això no té una funció directa, però sí que n'hi ha un tema de reputació, que deia abans, no només per a l'empresa, sinó hem de començar a treure la reputació. Inclús hem estat en un projecte que no ens hem atrevit a posar en marxa, que és el TripAdvisor del funcionariat. Per què no avaluar per banda de la ciutadania i demés? Té moltes complicacions perquè un inspector o un policia que posa multes es complica que el valoren positivament. No? Però aquesta reflexió té que estar ahí. Però vull dir, sí que està posat en l'avaluació de l'acompliment, l'avaluació del desempeny en castellà, una sèrie de factors que en aquests moments tant l'oficina de suggeriment, queixes i reclamacions, que depèn del meu servei, com el dret d'accés està ahí. Sí que és de veres que no és complet, és un tema light, però crec que tot això hem d'anar fent. I tinc que dir-vos també que el nou reglament de transparència i govern obert de l'Ajuntament de València ja incorpora sancions i demés, ja veurem, perquè el procediment sancionador, sabeu que l'administració pública és un tema complex, però està posat ahí. Sí. Felici, tu què volies? Fer una pregunta o contestar? No, és simplement un apunt. Nosaltres, com a col·lectiu ciutadà, que es considerem, sols volem fer l'advertència que les dades es cuinen. És a dir, moltes vegades volem tindre dret a accés a unes dades que tenen un tractament, estan cuinades, estan tractades. És a dir, es poden portar a un camí equivocat. Val? És a dir, tenim un munt de drets, demanem per registre, però al final ens donen unes dades en sesgos que estan tractades. És a dir, cuidar en aquest tema que volem no sols tindre accés a les dades, sinó als procediments de generació i tractament de dades. Ho dic perquè si no, al final, si anem a la cua i se pedrem en la cua, anem al principi. Com s'han generat aquestes dades? Abans, en el cas del Covid ho digueu. Com són els procediments de generació i tractament d'aquestes dades? Perquè si no, ens estaran torejant al final. Gràcies. La recesión, me parece muy buen resumen de lo que ha supuesto el COVID en el derecho a la información. Me parece una tragedia a este nivel. Y luego sí que les quería lanzar una pregunta a Lorenzo y a Miguel Ángel en cuanto a, abstrayendo la situación que ha generado el COVID, ¿cuál creéis que es o cuál es vuestra opinión en torno a cómo evoluciona el derecho a la información? Porque al final creo que fue como una moda, todas las administraciones se pusieron las pilas, pero luego en la práctica, ¿cuál es vuestra opinión en torno al estado real? Un poco lo has contestado tú, Lorenzo, pero por focalizar esa cuestión para los dos. Gracias. No, yo creo que això va a ser una moda, está claro, però ja és una cosa, han passat 7 anys de la llei, han passat 7 anys, ara s'està consolidant, n'hi ha institucions que funcionen o mal funcionen, però funcionen, n'hi ha un creixement de les demandes d'informació, no és el que s'esperava, això no és Mèxic, que la cosa funciona molt bé, això no és els països anglosaxons, que la majoria, pues, això té importància. Aquí la regressió molt greu s'ha donat, per exemple, per la falta de nombrament des de més de 2 anys d'un president del Consell, president o presidenta, que avui s'ha anunciat que se nombrarà després de la mort de la primera, i això sí que ha sigut una regressió tremenda. N'hi ha molt més problemes a Espanya i el que s'ha demostrat que això no era molt important. És a dir, nominar a una persona d'aquesta institució que en el moment de naixement el lideratge és molt important i això ha mancat moltíssim. Jo estic en això dels plans de govern obert d'Espanya, la construcció, les reunions, també està el director general, doncs bé, va bé, i s'estan fent les coses, i s'intenten fer les coses, i se podrien fer millor sempre, sempre, i així n'hi ha activistes o hiperactivistes. I clar, si deixarem les coses en mans de les hiperactivistes, avançaríem molt més. És a dir, jo molt, molt negatiu no voldria ser,
però escèptic, i som Espanya, som un país latino, no tenim tradició d'això, i poquet a poquet la cosa importa, se publiquen molts llibres, moltes coses, jo crec que se va avançat, jo encara esperaria que la cosa haguera anat pitjor. Dins d'això, pues, se podien fer moltíssimes més coses, però també no n'hi ha una demanda social abusiva. Jo pareix que parlo de política, però la veritat és que no. Intente que no. En plenes eleccions, quan se parla de la tesi del president, al dia següent hice en que n'hi ha un informe antiplagi que demostra que no és un plagi, se li demana i no lo donen, això en un altre país, vamos, és que no té una cosa de la màxima rellevància, si n'hi ha plagi o no a la tesi. El mateix govern diu que té els informes que diuen que no. Se'ls demanen i no els dona. La mateixa empresa de l'antiplagi va dir, oye, que la meva màquina això no dona els resultats. Pues no va passar res. I aleshores, com que no n'hi ha una demanda social forta ni un càstig social per aquesta mancària de transparència, pues és el que me fa ser més escèptic, perquè no n'hi ha tanta demanda. Gràcies i perdó per l'extensió. Bueno, pues simplement al fil de lo que ha comentat Lorenzo, yo pues estoy totalmente de acuerdo, ¿no? Y se va a ser un exemple, ha sigut un exemple tremendo, o sea, no, molt clar un poc del nivell que tenim encara. Efectivament, nosaltres estem encara molt lluny d'aixòs països pues, com Suècia, no? que té 300 anys la primera llei de transparència. No? Nosaltres, clar que sí, que cada any jo crec que objectivament anem un poquet millor, pareix que anem avançant, tot dependís de la voluntat que vulguem, si a la democràcia avança volem arribar d'ací 40 anys més o volem arribar d'ací a uns anys. Afortunadament són cada vegada més les administracions i Pepe, José Ignasi ens ha comentat de l'Ajuntament de València, la Generalitat Valenciana també en alguns aspectes està abanderant noves iniciatives. Jo crec que així també cada volta les administracions van, moltes d'elles que estan convençudes d'impulsar coses noves, reglaments nous, que van un poc impulsant la matèria, però efectivament, bueno, si no és per tota aquesta activitat, la de la ciutadania, la dels mitjans de comunicació que demana saber, pues, lògicament el poder és un poc reaci a compartir aquesta informació perquè es facilita el control, es facilita la crítica i és de veres que fixeu-vos ara mateixa, no? Quin país, per exemple, Espanya, com estem aguantant ahir el xaparró de no admetre o permetre, ojalà demà ja sí, no? Aquesta auditoria que estan demanant no activistes que ningú coneix o tal, sinó científics de primer ordre mundial i de prestigi no per a, com ha dit jo abans, a traure els colors a ningú, sinó per a avançar, no? A rendir comptes. Però això, per exemple, pues, és difícil de justificar el que no es voldrà fer, no? I després, pues, la Carolina Darias, la ministra, avui ha dit que efectivament nomenarà a la presidenta, però també en març va dir que volia impulsar la llei de la transparència ràpidament. Ara ja, bueno, ja veurem quan la faig, però de moment el reglament, un reglament que ja naix mort perquè la llei ja fa falta canviar-la en coses molt greus. En fi, que la transparència es predica, com sabeu tots, és que esteu ahí en els fets, no en les paraules, i estem ahí, i no n'hi ha que deixar-ho. Això no és una cosa fàcil ni es podrà arribar en poquet temps. I simplement dir-vos dos comentaris ràpidament de lo que dia Emília d'aquesta pregunta de si això és una confabulació, no sé què de tal. Efectivament, estem anant un poquet a l'extremo, però la Comissió Europea està estudiant com combatre la desinformació, els bulos, els fake news, les notícies falses, i si les autoritats públiques foren transparents moltes vegades en aquelles qüestions que preocupen a la ciutadania, la proliferació dels bulos, dels fake news i de la desinformació seria molt més complicada i molt més difícil. I simplement l'altra pregunta també que m'ha sorprès, però que efectivament es diu, sí, se demana molt, datos desagregados por edad, por patologías, por localidad, és que efectivament per a prendre decisions des del punt de vista de sanitat pública hi ha que tindre la informació a aquest nivell, perquè si no vas molt a cegues, i no ho dic jo, ho diuen els mateixos epidemiòlegs que ja vos ha compartit, que estaven alertant de que cada comunitat autònoma pues computa als malalts d'una manera o altra, quan entren a l'hospital, quan estan en la UCI, quan estan en planta, o altres, com ha comentat la companyera, en altres països no computaven les persones que faltaven en les residències de tercera edat. En fi,
que, en fi, hi ha mentides, veritats i estadístiques, no? I ahir hem de tindre la serietat de que això és un problema molt greu i que científics i la gent experta és la que deu de prendre més part en el tema, no? No volia més que dir això per no monopolitzar. Moltes gràcies. Si se'n recordeu que ella ha dit al final, ¿vale?, com a de cara al futur, el que ella ha detectat és que fa falta que Europa, parla d'Europa, no dels països del sud d'Europa o d'Espanya, Itàlia i no sé qui, sinó d'Europa, de tota Europa, ha detectat una falta de sistematització de les informacions. Diu que n'hi ha molta informació, moltíssima informació, però no està sistematitzada. I no està sistematitzada i el que fa falta és que se sistematitzi per a poder ser utilitzada en temps real, que és el que ha passat ara, que molts països tenien molta informació, però no han pogut ser utilitzades aquestes informacions per a el que se necessitava, que era el Covid concretament. No? Però dos coses que no me resistís a comentar. Per una banda, quan parlem de dades obertes, i d'alguna manera també Andrés ha fet referència, primer el dato n'hi ha que tindre, i moltes vegades no tenim el dato. Però no és suficient això, perquè l'experiència és que moltes vegades són els informàtics els que fan el dato, però el dato i mogolló de datos no serveix per a res. Perquè el que fa és que n'hi ha que convertir això en informació. I, a més, aquesta informació n'hi ha que convertir-la en coneixement. I, a més, aquest coneixement, ojo, el que deia també Felici, les dades, o Núria, les dades han d'estar per descarregar-se i saber d'on venen. Que això és el dato. El dato té que estar bé. Però n'hi ha que fer un treball també en una democràcia per a plegar a la ciutadania. I falta també l'apartat de la infomediació. La infomediació, que són els periodistes, s'està treballant en periodisme de dades, s'està treballant per a que pugui ser un relat sobre el que hi ha. Però per a convertir en coneixement i poder la presa de decisió fa falta tot aquest pas. Ara bé, si no tenim el dato, no fem res. Vull dir, perquè no és, o sigui, és incremental d'alguna manera. Per què? Perquè, a més, quan tenim el relat al final, ens fa preguntes que ens farà falta, potser, trobar dades que no teníem. Esa una. I un exemple molt de divulgació. Imagineu-vos la Biblioteca d'Alejandria, eh? O sigui, milers, o la Biblioteca d'Humanitats de la Universitat de València o la Biblioteca de Politècnica. Mogolló de llibres allí. Si no tenen fitxa en la qual pugues buscar per autor, per títol, etc., no pots trobar res, no pots aconseguir res. I ahí està les metadades que són necessàries també per a facilitar. Tinc que dir-vos que la major part d'administracions no tenen una política documental, i ahí faig una defensa de los corporatius, perquè fa falta ordenar des del disseny, no intentar arreglar, o el disseny de tot, està muntar la documentació, com anem a extraure les dades, com classifiquem, i això és el problema que en la Covid ha sigut bestial, perquè ningú s'havia plantejat com organitzem les dades, i per tant, quan s'està morint gent, quan n'hi ha gent que podem atajar, no tindre les dades per a poder fer és una passada. I dir-vos que, per exemple, jo he al·lucinat, i ahir entré en el meu paper com a servidor públic, com és possible si que cada persona que entrava en el sistema de salut, per exemple, entrava amb un 46/ o el que fora, és a dir, que entrava en una identificació, i aquesta informació anonimitzada, amb protecció de dades, que a vegades la protecció de dades és una bona excusa per a no donar i ser transparent, aquesta informació barri a barri, almenys d'on està censada aquesta persona. Altra cosa és que sigui altra. Per exemple, com a ajuntament, un gran ajuntament, no podien tindre. Estaven fent enquestes, fent parides, disparant a l'aire, en vegades de tindre les dades tal qual. Avui en dia encara no podem tindre aquesta informació. I tenim unes dades molt avançades a través de Global Omnium, del tema de el que n'hi ha en els registres genòmics, però estaria molt bé que pogueren treballar-se i de forma intensiva en investigadors amb la capacitat de pronòstic que té amb els PCRs. És a dir, s'està veient que 10 dies abans o una setmana abans, quan en un barri se detecta que n'hi ha restos genòmics, automàticament, al cap d'una setmana, augmenta el número de PCRs. Ostres,
sea, es que esto es un tema de vida o mort, no, y no, no estoy fent demagogia, és que és real que este tema, per tant, pot permetre actuar. Ja no parlem de lo que s'està parlant de la situació, per exemple, del model coreà i no sé què. O sea, model xinès, sabeu que suposa una pèrdua de l'estat democràtic i de més, però n'hi ha models que sí, el radar este, el Covid radar, ara veurem, però el que estàveu dient, que té molts problemes i per tant, esto què passa? També s'han fet alguna animalada, com per exemple una molt interessant, la macroenquesta que s'ha fet per banda de Núria Oliver i de més, però sabeu que la primera se feia utilitzant formularis de Google, la qual cosa és una passada. No, no, és que no rastreixem la IP. Bueno, no el rastreixes tu, però Google sí que rastreixa la IP, clar que sí. I veure, te va dir que jo no ho faci, puc tindre la informació de tanta gent. Per tant, tornant un poquet a la pregunta de la documentació és molt important, però en tot el procés. O sigui, n'hi ha que veure que... I, des de luego, la homogeneïtzació, sí. I passe la paraula perquè Antònia és superexperta del tema, o sigui, que sí tenim una... Jo provenc del món de les biblioteques i la documentació i una cosa que sempre s'ha pensat és com compartir el coneixement a nivell internacional. Si no, ni un estàndard no es pot compartir. I aquí estem molt poc acostumbrats a treballar en estàndards de què significa cada una de les coses. Si a tots els puestos el que significava fallecimiento era igual a tots els puestos i quina informació s'arreplegava, segurament no hauria sigut aquest desbarajuste de datos, no? En canvi, és que n'hi ha sigut perquè no estava qualificat exactament què significava cada una de les coses. Entonces, o es treballa des de lo que és la cultura de l'estandardització i la cultura del dato, o al final no va poder-se analitzar, no van a poder-se fer tampoc estudis històrics, perquè damunt cada un va dient, ah, pues ara vaig a canviar això per a que és millor. A veure, que és millor, i a lo millor tires tots els altres datos a la basura que s'ha replegat durant molts anys, perquè no estic molt en compte que això farà que quan vaig a analitzar-los no pugues tindre en compte els anteriors. Entonces, lo primer que hauria que fer és conscienciar-nos on volem arribar per a treballar des de l'inici. Si volem arribar ahí, com ho tenim que fer? Què tenim que delimitar? Per això estan les ISO, no? Per a dir cada cosa com es té que fer i delimitar molt bé cada camp com es té que rellenar. Pot ser un rotllo, però després ahorra moltíssima faena i crec que això és importantíssim. Si no, damunt tampoc podràs comparar a nivell internacional com passava, perquè no és el mateix que digueren que a Espanya tenien tants morts com que a França digueren quin era el número de morts, perquè no estaven comptant el mateix. Si no comptaven el mateix, com anaven a comparar? I estaven tots comparant. I dient, bueno, és que... I des d'Espanya, les comunitats autònomes, cada... No sols que no eren els habitants, sinó que... És que entre comunitats... En diferents números d'habitants. També, sí, sí. Sí, sí. I des de les comunitats, per exemple, el que posava jo de Canàries, què es comptava per afectat? El resident, per on feia la declaració o on vivia? Això fa canviar els datos. Què anem a considerar afectat des d'una zona? Pues, hi ha que delimitar-ho tot molt bé, pense jo. I això a través d'estàndards perquè tots comptem el mateix. Si no, els datos, pues, lo que se dicen, se cocinan. Pues si esto no me gusta lo quitamos y entonces salimos más beneficiados. Si no, no, no. Bueno. Yo entiendo al principio nos ha rebasado a todos, pero llevamos 7 meses y además la gente, la mayoría de la gente lo que quiere hacer las cosas bien, o sea, necesita un liderazgo, una coordinación y 7 meses después. Es que no cabe en la cabeza alguna de las cosas que decís. Al principio, oye, pues el mundo era como era y sabíamos que podía ser mejor, pero es que 7 meses después, y yo, otro tema que no toca el de hoy, el de nuestros recortes de derechos y que decidan libremente de una mañana a otra sin la más mínima garantía constitucional, que al principio podía pasar, pero 7 meses después estamos igual otra vez. Eso es un poco lo que sí que es preocupante. Siendo que se han hecho, y además, yo no quiero dirigirme a él, porque claro, es el único que está aquí de un gobierno, pero justo vosotros sabéis la de un montón de cosas que habéis intentado hacer, porque me imagino al principio estaríais noqueados, como toda la población,
Y luego ya empezasteis a hacer cosas. Le digo al director general para que nos cuente su experiencia. Y están haciendo cosas y por eso he subrayado. Muchas comunidades autónomas, unas más que otras, que lo intentan, homogeneizan datos, pero no sé si podrá decirlo, pero yo creo que desde siempre nos gusta que alguien de arriba nos oriente y nos lidere. Y no sé cuál ha sido vuestra sensación un poco, si es que se puede preguntar al director. Con esto de los datos hay un problema muy, muy gordo y además es una cosa que, aunque hayan pasado 7 meses, no vamos a saber nunca la cantidad de gente afectada por COVID. Mira, en el mes de marzo y en el mes de abril, que fue cuando empezó todo, en los centros de salud no teníamos métodos diagnósticos, no teníamos PCRs para poder diagnosticar quién estaba en casa. Es decir, 1,5 millones de españoles, que es mucha gente, se han seguido en atención primaria por síntomas sugestivos de COVID. Yo cuando me enseñaba, cuando salían en las ruedas estas de prensa, ¿no?, que salía Simón diciendo, no, es que estos son el número de contagios, digo, es que no es verdad. Es que en esa curva hay que sumar un gap así de grande de gente que ha estado confinada en casa sin saber si tenían un coronavirus o no, porque virus hay millones, o sea, no solamente está el COVID, y además encima ha convivido en un periodo corto de tiempo con el virus de la gripe, que no sabíamos si era una gripe o era un coronavirus. Entonces, el número ese nunca lo vamos a saber. Y luego, por otro lado, hay otro problema, que la sanidad está transferida entre comunidades. Entonces, por ejemplo, una cosa que es que nos ha pasado esta semana pasada. El Ministerio de Sanidad publica un protocolo de actuación para el control y seguimiento de casos y contactos por COVID-19, 22 de septiembre. De repente desaparece de la web, todos los médicos apoyándonos el documento, y de repente desaparece, decimos, ¿dónde está el documento? El día 25 de septiembre vuelve a aparecer otro documento modificado de lo que ya nos lo habíamos leído. Total, empóllate el fin de semana el protocolo para saber lo que tienes que hacer el lunes si te llama un paciente. Pero es más, no puedes hacer nada porque resulta que la Consejería de Sanidad aún no ha dado las medidas para poder hacer las cosas dentro de la Comunidad Valenciana. Entonces dices... En relació a lo que estava comentant Lorenzo, jo la reflexió que faria és que les nostres administracions tenem problemes, com tots sabem. Una que no s'ha mencionat és els problemes que du l'excessiva departamentalització, que moltes voltes com se busquen mecanismes de coordinació, però que ja no es tracta d'assolir la coordinació entre les diferents administracions, sinó també entre els diferents departaments. Ahí n'hi ha una qüestió cultural. En el tema de les dades, nosaltres, des de la Generalitat, són més que tractem de convèncer, d'arrastrar, d'ajudar, de tirar un poc. Sol existir en totes les administracions que en un primer moment n'hi ha una certa reticència. Qui dona l'autorització per a que això isca? Jo no, que la donen... No sé. Vull dir, i això... passa. I també de perfil, falta de perfils i diferents visions en l'administració de l'experiència d'estos mesos sí que ens hem trobat prou en, vale, ens passen aquestes dades. Ara, en principi, qui és l'amo d'aquestes dades és qui més sap, lògicament, perquè té tot el coneixement de la matèria. De sobte ens diuen, anem a llevar aquesta informació perquè així, en tota la bona fe, n'hi ha menys marge per a la confusió perquè la que donem és la més actualitzada i tal. I sense que se donen compte que si lleven aquesta informació se carreguen una sèrie històrica o determinada informació que n'hi veiem molts investigadors que potser des de fora ens diuen a nosaltres, ojo, esta dada, esta columna que aparentment no aportava molt, que ens deia els últims 15 dies, a nosaltres sí que ens estava servint per a traure... No? Que potser si comptaren en aquestes diferents visions, en aquesta cultura també de l'avaluació i de l'anàlisi i atendre a tot el cicle precisament de les dades, no? Perquè al final això se trauen d'unes aplicacions que estan fetes per a la gestió i en funcionaris que treballen per a la gestió, no per a que garantir això. A partir d'ahí, en el dia a dia... fan una homogeneació de les dades. També moltes voltes ens passa
que les coses, a nosaltres sí que fem molt d'èmfasi precisament en traduir en tot el que fiquem en el portal de dades obertes, incloure un diccionari de dades, tractar que sigui més o menys comprensible per a qualsevol persona, i també un poc el que nosaltres diem és que se pot explicar tot. Si ells ens diuen, mira, les dades que donem en el dia, a moltes voltes passa que a les dues setmanes han hagut xicotes canvis. Per què? Perquè durant aquesta setmana hem de corregir, i són qüestions comprensibles, no passa res, explica-ho. O ens dones ara les dades i en una setmana em passen la sèrie històrica i així anem treballant-ho, no? I arribes ahir a un acord, vull dir que moltes voltes no és mala fe, però aquest tipus de coses, dels quals també jo també extrac que crec que sí que d'algunes coses sí que s'està prenent nota. Almenys jo vull pensar això. De fet, un projecte en el que s'està treballant no a curt termini, sinó segurament un projecte per a anys, és en el que deia José Ignacio, el que s'hi diu el lago de datos, no?, en relació a totes les dades partint de l'àmbit sanitari, però també a tres sectors, precisament, però ho han hagut de posar sobre la taula investigadors de les universitats, que després sí que ha sigut ben acollit en l'administració, però ha eixit d'una visió des de fora. En la pàgina web teniu una sèrie de documents de les distintes comunitats autònomes, per exemple, els portals. Parlant de la Generalitat Valenciana, la Generalitat Valenciana sí que hi ha un esforç interessant en GBA oberta, que està tot, però no està integrat. És a dir, Sanitat té la seva informació, la Consell de Justícia té un APP que dona altra informació, després n'hi ha altres informacions de distints tipus de transport o de la d'economia, etc. I al final, tal vegada, això és, avui en dia tenim tanta informació que sols podrem resoldre con un sistema més avançat tecnològic. Per exemple, el tema dels chatbots o els sistemes, és a dir, com és possible que si IKEA fa molts anys, ja tenia Anna, li diuen Anna, l'avatar, que contestava les preguntes i aprèn, com és possible que l'administració no tinga? Està en marxa el Jaume per al funcionari, o sigui, s'està avançant, però després de quasi 20 anys. L'administració, si posa el ciutadà o la ciutadana en el centre, té que facilitar aquesta informació i, a més, el que se diu escolta activa de la ciutadania. Jo no sé en la Generalitat, que també passa. Sí que sé que en l'Ajuntament tenim més de 20 canals de comunicació amb la ciutadania i no estan integrats, la qual és un exemple d'aquesta situació. I aleshores, sols determinada gent, que inclús alguns dels partits polítics que estan a l'oposició, utilitzen les vies que estan obertes pel ciutadà per anar al síndic de greuges, per anar al defensor del poble, que per cert no tenen conveni i és un lío això, per anar al Consell de Transparència, per anar a l'oficina de queixes i reclamacions. O sigui, imagineu-se en algo tan senzill que seria en la mateixa administració. És un tema que és un repte per avançar. I ja el tema territorial que tot el món ha dit, l'estat de les autonomies, no ha d'impedir que hi hagi una sèrie de coordinacions. Des de luego, és a dir, si tot el món té la targeta sanitària o té una identificació com a població immigrant o com el que siga, o estrangera, per lo de Canàries, per exemple, que n'hi ha gent que no és d'ací o el que siga, si tot el món entra en un hospital, home, com és possible que aquestes dades no estiguen respetant i demés? Com és possible? O sea, és que això és el tema del disseny, perquè està mal dissenyat. O sea, perquè cada sistema parla d'una manera, els sistemes de la targeta electrònica en cadascú ha hagut, alguns n'hi ha que recordar que algun va estar imputat, com el senyor Blasco, no? Algun amic que tenia el projecte de la targeta i luego resulta que, bueno, tenim molt que avançar ahir. I jo crec que no sé si n'hi ha preguntes i si no, quasi ho deixarem així, no? Sí. Bueno, doncs volem agrair a tot el món. Ah, Miguel Ángel, tu volies parlar? Res, simplement comentar-vos al fil de lo que heu estat parlant de la gestió de les dades i el lío entre les comunitats autònomes. I és que vull, en fi, compartir amb vosaltres un que realment la pandèmia no és que mos hagi posat de manifest ara el problema este per primera vegada.
Lo trist és que, com vos ha dit abans, hi ha un grup d'epidemiòlegs en 2017 es va reunir i va alertar, perquè fijeu-vos en el que vos ha dit abans de que lo de la transparència és absolutament apolític, no? Resulta que la Llei General de Salut Pública és del 2011. Del 2011 fins al 2020 han passat 9 anys i molts governs estatals i autonòmics. Bueno, pues en aquesta llei feia falta un reglament per a desenvolupar la Red Nacional de Vigilància en Salut Pública. Pues aquesta Red Nacional de Vigilància tenia una competència molt clara, que és d'acord, van dir, i comentaven això literalment, que vos ho llig, simplement diu, se debe integrar en todo el Estado los sistemas de vigilancia en salud pública, dando prioridad a la eliminación de las brechas existentes entre comunidades autónomas. Clar, així, en la meva opinió personal, igual com va passar també la llei de transparència, quan es va debatre si era una llei orgànica o no, si és un dret fonamental, i al final es va posar el criteri de que no era un dret fonamental, perquè si no, cada comunitat autònoma no poguera haver aprovat la seva llei de transparència ordinària, perquè hauria sigut que llei una llei orgànica. Així tenim que el nostre estat quasi federal té efectivament moltíssimes coses bones, però en 9 anys no hem pogut desenvolupar aquesta Red Nacional de Vigilància per aclarir les dades i com es podia funcionar per qüestions competencials, autonòmiques, estatals, perquè les comunitats autònomes són molt reàcies a que l'Estat puga recuperar, puga tindre alguna competència centralitzada, i la pandèmia ha posat de manifest que aquests epidemiòlegs des del 2017 diuen que això hi havia que fer-ho i no s'ha fet, i ells diuen que és per falta de voluntat política i voluntat econòmica, perquè també això necessita una inversió. Vos dic, la reflexió és que les institucions han d'estar al servei dels ciutadans. No val la pena que continuïn lluitant entre si això és autonòmic, això és estatal, perquè arriba un problema global com la pandèmia i no es pot tratar a nivell regional o autonòmic, perquè la pandèmia no és un problema regional o autonòmic. Simplement dir-vos això, i moltes gràcies per la vostra atenció, i una abraçada molt gran per a totes i per a tots. Simplement dir-vos que hem parlat molts dels problemes que hi són, i segurament encara són més des que hem comentat, però des del punt d'optimista, sempre que hi ha hagut una entitat ciutadana dins de la generació de dades o del disseny de generació de dades o del tractament de dades, una entitat, si són dos millors, que entenga les dades, es reformula tota l'equació. És a dir, per a mi, el cas de l'incineradora de Barcelona va ser clau, no? El moment entra una plataforma que es diu AireNet dins de què dades volem, com les volem i quan les volem, les administracions s'entengueren, els ajuntaments s'entengueren, d'una àrea metropolitana, d'una conselleria tan complexa com la de Barcelona. És a dir, si poses l'ingredient de l'entitat ciutadana dins de la generació de dades i el tractament de dades, canvia el partit, no? I m'ha passat a l'Albufera, m'ha passat a Cemex, m'ha passat a Tersa, i espero que me passi en el tema este de la Covid. Però si al final es treballa l'administració pel seu compte, jo no soc tan optimista que sols en bona voluntat s'aconseguisca. Simplement volia dir això, gràcies. Bueno, pues al respecte de tot el que està parlant, jo treballo al Departament d'Estadística i les dades no són més que la matèria prima per analitzar-les, per atraure informació que es permet prendre decisions i rendició de comptes. Però si la matèria prima que tenim és mala, no n'hi ha anàlisi bo que vinga després. Ninguna analítica pot solventar les males dades. Entonces, jo crec que després de set mesos les administracions han d'haver-se ja posat d'acord amb els estàndards que han demanat. Perquè si no, com ha dit Antònia, com ha dit ara Felici, com ha dit Miguel Ángel, com ha dit Lorenzo, no es pot comparar, no es pot estandarditzar. Necessitem que aquesta matèria prima de la que es treu la informació sigui bona. No hi ha estudi estadístic que pugui arreglar una matèria prima mala, fer una analítica bona d'unes males dades. I això és tot. La solució seria avançar hacia un model federal compartido que a la vez fortaleciera el Estado. Jo vull contestar una qüestió perquè me considero profundament federalista en el sentit de que i la transparència crec que és important, perquè si sabeu que la qualitat de les dades obertes depèn sobretot la cinquena estrella
és que, a més, se puguen comparar en el context i, per tant, és fonamental. Un exemple clar que vos convide a veure. L'Estat, aparentment com un model centralitzador, té unes competències, la Secretaria d'Estat, intervenció de l'Estat, etc., va posar en marxa la Base Nacional de Subvencions. La Base Nacional de Subvencions, al principi, se veia que això és una intromissió, etc. És una gran eina per avançar. Nosaltres no l'hem presentat públicament, està ja funcionant, l'Ajuntament de València té el seu portal de transparència de les subvencions utilitzant la Base Nacional de Subvencions. I pots buscar tot fins a 2 o 3 anys darrere, al principi fa 3 anys igual no estava complint tot el món, perquè és obligatori i perquè a més pots comparar i pots buscar per el CIF tot el món. Per tant, això és un exemple federal que no te lleva autonomia, sinó que diu les dades n'hi ha que compartir-les, n'hi ha que posar-les així, però a més tu com a ajuntament o com a administració tens el teu portal perquè se pot identificar, el pot fer la conselleria, el pot fer una institució, el pot fer la general, la diputació, un ajuntament xicotet o gran. Si està ben dissenyat des del principi, és molt potent. I per tant, aquest estat federal que a més permetria avaluar polítiques públiques, llevar problemes de, per exemple, els temes d'infrafinanciació que tenim al nostre país, perquè tindrien les dades clarament i tot el món les veuria i no n'hi hauria que estar defensant políticament, no? Sinó, escolta, així n'hi ha un criteri i anem a veure. Per tant, un model federal compartit, un model federal de veres, per federalisme de veres, no això que cada un va a la seua, sinó, bueno, anem a parlar entre iguals, la qual cosa, bueno, pues no deixa de ser un brindis al sol i una certa utopia, perquè després entra en xoc... hasta d'un poble al costat de l'altre, pues, n'hi ha piques, etcètera, quan hi ha comunitats autònomes. Però vull dir, crec que això és una possibilitat perquè, a més, guanyem. I, a més, un estat federal té que parlar de federalisme també mundial. O sigui, estem en un estat en una situació europea que, si no podem comparar dades, estem perduts. L'Eurostat, per exemple, bueno, pues, hi ha un sistema de medicions i de més a nivell general i hauríem d'avançar ahí. Això és la meva opinió. No sé... si voleu algú. Jo, com ja és un poquet tard, jo crec que si hem de canviar a un estat federal o no, no seria a causa de la transparència, que això és molt secundari, i que si mirem la llista dels països més o menys transparents del món, pues n'hi ha de tot, perquè les coses se poden fer bé en un país centralitzat totalment com un país totalment descentralitzat i autènticament federal. I, de fet, el que tenim ara, en teoria, és un país que no arriba a ser federal i les coses no van molt bé, i països, la clau seria que en sistemes descentralitzats el que n'hi hagi era lleialtat i que normalment per això no és el problema, però que n'hi hagi cooperació. Per exemple, a Alemanya el que n'hi ha és uns mecanismes de cooperació fortíssims. De fet, és que entre tots decidissin la cosa, però tots acomplissin la cosa. Així, ni el d'arriba lidera ni els de baix cooperen per a fer les coses. És a dir, que resumís, els països més transparents del món, n'hi ha unitaris totals i federals totals. Gràcies. Voleu alguna cosa més? Pues jo dir-vos que li dono la paraula a Andrés, perquè, en fi, si vols tancar tu, igual que has quedat inaugurat, i bueno, pues te passe el micro a tu. Bueno, per la meva part, ja és tard, poc més que afegir. És un plaer poder haver estat així en este debat un any més en esta jornada i tindre, siga presencialment, siga de manera virtual, estos també espais per a... debatre, compartir visions diferents i al final poder tractar al final pensar en solucions i millorar també les nostres institucions. Ens continuarem trobant i esperem coincidir en moltes més jornades pel dia del dret a saber durant molts anys i per també moltes altres esdeveniments.